El Mutllet per l'esclerosi múltiple se celebra el diumenge 14 de juliol a la majoria de piscines de Catalunya i la piscina municipal de Montmeló és una d'elles. Ahir els montmelonins es van refrescar per una causa solidària. Com cada juliol, els montmelonins han encerclat tot el perímetre de la piscina municipal per fer, a les 12 del migdia, aquest gran salt solidari en una nova edició del repte solidari Mutllet per l'esclerosi múltiple. Pues me parece bastante bien, es una iniciativa que se hace todos los años y deberíamos de venir, aunque no sea a bañarnos, simplemente a comprar la camiseta y ayudar. Yo cada año sigo y cada año compro algo y bueno, me parece estupendo, la verdad. Pienso que es una cosa para investigación de una enfermedad y es una cosa que deberíamos colaborar todos porque... No sé, una iniciativa muy buena, la verdad. Abans del salt, els participants d'aquesta jornada solidària amb la Fundació Esclerosi Múltiple també han fet una masterclass d'aquagym. L'objectiu és donar-li visibilitat a una enfermedad que la pateix moltes persones i recaptar fons i sensibilitzar a tothom que és una enfermedad pues, que costa molt de lluitar i necessita molt recolzament de les famílies, de les amistats, i bueno, en general perquè sigui visible i no es quedi a l'oblit. A les piscines municipals de Montmeló també es podia comprar diferents tipus de productes solidaris, recaptar fons per la recerca i oferir serveis de neurorehabilitació a les persones amb esclerosi múltiple són els objectius del Mutllet.